2016. Des del Departament de Joventut de l'Ajuntament de Manuel i la Pobla Llarga, es proposa als ajuntaments de Rafelguaraf, Gènova, Sant Joanet i Senyera portant endavant un projecte intermunicipal, fomentant la participació entre joves amb un fi comú com és el teatre. Comença l'aventura de la Comuna Teatre. Aquests s'ajunten baix la direcció de l'actor Rafa Miragall, que els forma i els instrueix en les diferents tècniques escèniques. Les ganes i la il·lusió de representar una obra mouen el projecte i el 2017 es du a terme la primera obra, Love is in the Dance. El grup representa en cadascun dels pobles participants. Arribat l'any 2018, s'incorpora al municipi de Castelló i el segon projecte es posa en marxa, per elaborar la segona obra de nou amb la direcció de Rafa Miragall. La representació Selfie va ser un èxit i va fer que el projecte continuara cap a una tercera edició. Ja el 2019, el grup augmenta el nombre de participants i canvien de direcció. En Miguel Sweeney representa Nostal Sísifo, agradant de nou en tots els pobles on es realitza la funció. Finalment, en aquest 2020 es du a terme l'últim projecte, amb Miguel Sweeney lleva Zapico i més participants. Es va representar a la Pobla Llarga únicament i va deixar el camí obert per a futurs projectes, per la situació sanitària que s'està vivint.